Una de les característiques dels edificis modernistes és la voluntat de destacar en l'entorn urbà per tal d'embellir la ciutat i prestigiar els seus propietaris, i també els arquitectes. Per això hi tenen tanta importància les façanes. A la Pedrera es posa de manifest l'originalitat i la inventiva de Gaudí, que, en comptes de revestir la façana amb rajoles polícromes, esgrafiats, mosaics o escultures decoratives, com és habitual en la majoria d'edificis modernistes, va optar per tractar tota la seva extensió com si fos un gran relleu continu de línies ondulades. L'estructura sinuosa de la façana de la Casa Milà pot arribar a recordar un penya-segat o una pedrera. Heus aquí la raó de la denominació popular d'aquest edifici i un exemple més de com la natura és una de les principals fonts d'inspiració de l'arquitectura gaudiniana. El tractament expressionista de la pedra que caracteritza l'extensa façana es completa amb les baranes dels balcons, realitzades amb ferro forjat. Reprodueixen formes arrissades de lliure inspiració vegetal, que alguna vegada han estat considerades precursores de l'escultura de Pau Gargallo. En comptes del típic palauet modernista, on el pis principal, el dels propietaris, té un tractament destacat, Gaudí opta aquí per un tractament molt més igualitari de tota la façana com a conjunt i subratlla amb èmfasi les línies horitzontals i dona molta més importància del que és habitual al terrat, fent-lo visible des del carrer. El clímax que Gaudí assoleix a la façana de la Pedrera culmina al terrat de l'edifici, on les formes originals de les caixes d'escala, les torres de ventilació i les xemeneies accentuen el protagonisme de les línies ondulants i dels jocs de concavitats i convexitats, alhora que componen un conjunt d'una plasticitat veritablement fantàstica. L'any 1910, l'obra de la Pedrera es va donar per acabada, però encara no s'havien realitzat alguns dels elements previstos en el projecte inicial, com ara un gran grup escultòric que representava la Mare de Déu i que mai no va arribar a terme.